Terrassa continua avançant cap a l'electrificació del seu parc d'automòbils. El 2022, la venda de turismes híbrids i elèctrics ha crescut un 17% i ja representa el 44% del total de vendes, mentre que els tradicionals de combustió reculaven un 6,8%. Malgrat la davallada, els cotxes de gasolina i dièsel continuen sent majoritaris. Els de gasoil han pujat una mica, un 3%, tot i ser una opció poc recomanada als concessionaris. Els de gasolina són els que més cauen, un 8,6%, tot i haver-se'n matriculat 1.141. El d'híbrids no endollables, amb etiqueta Eco, és el segon segment de turismes en vendes. L'any passat se'n van matricular 563, un 29% més que el 2021. De microhíbrids amb bateria de poca capacitat se'n van vendre 388, un 6,3% més. Pràcticament van créixer igual les matriculacions d'híbrids endollables amb etiqueta 0, superant les 100 unitats. Finalment, es van matricular 94 cotxes 100% elèctrics, un 15% més que l'any anterior. Una altra modalitat, la de gas liquat, es va fer en camí. Tot i ser minoritària, ha crescut més d'un 30% amb 73 unitats matriculades el 2022. Per la seva banda, l'electrificació del mercat de motos s'estanca. Només un 3,7% de les motos matriculades a Terrassa l'any passat eren elèctriques, 35 de 938. La resta, de gasolina. Les vendes de motos han crescut un 12,7% i ho han fet en la mateixa mesura les de gasolina i les elèctriques.